A mi el que més m'agrada de la fira és que s'ha aconseguit en esta ciutat que la gent convide els seus amics, que faça d'amfitriona, que se senta orgullosa d'un projecte que és de tots i que fa molts anys que està consolidat. I per tant, si li donem continuïtat, malgrat la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia, jo ja me doné per pagada. Ja van 2 edicions de Fira i Festes que programa Joan Muñoz amb 250.000 euros. Així en esta ciutat ha hagut èpoques en les que hem gastat 1 milió d'euros en la Fira i Festes. Per tant, ell està treballant amb el 25% del pressupost del que abans tenia la Fira i Festes i està fent-ho fenomenal. Ja va rebre les nostres felicitacions de tot l'equip de govern en les edicions passades i esta fira pronostica que anem a tindre el mateix èxit de participació que al final és el que es busca. Es busca que hi hagi contingut per a tots els gustos, per a totes les edats, que tota la ciutat o almenys el centre històric estiga ple, cada raconet de la ciutat tingui un contingut per a que la gent pugui consumir-lo. I al final tenim aquesta Fira i Festes programada també un poc més ensucrada per ser la capitalitat cultural gandia. Hi ha actuacions un poc més delicades, hi ha coses que encara no hem contat i que remataran aquesta Fira i Festes dins de la capitalitat cultural. I són 50 actuacions teatrals, tenim música, tenim cartells importants, tenim també la fireta de les gastrofurgonetes que substituiran a la plaça del Mosset de les anteriors edicions. Tenim la novetat d'enguany, la banda sènior del Tio de la Porra, tantíssima gent que tenia il·lusió per tornar a eixir de Tio de la Porra, que no pertany al món de les falles, no pertany a la Setmana Santa i no veia la manera de tornar a participar del Tio de la Porra i li hem donat aquesta oportunitat. I nosaltres sols desitgem que faci bon temps, que la gent s'ho passi bé. Hem tornat a fer coincidir la fira en cap de setmana, hem tornat a posar el dia festiu el dilluns. Crec que és una bona fórmula que fa que funcione, que fa que tinguem molts visitants de fora, que no sols siga de consum propi la Fira i Festes, i molt d'èxit i al final que se repartisca l'economia, que també és una de les excuses de la fira, no? Que la gent al final ompli els bars, que les tendes venguen molta roba i al final que ens vaig a tots molt bé en aquest inici de curs que així a Gandia el marca el Tio de la Porra.